aquí. Siempre que te pienso me hago sentir que yo no soy así. Y es que cuando te fuiste hasta Plutón, ya habías aprendido a decir adiós. Cuando te fuiste tan lejos de mi amor, ya sabías decir adiós. Cuando me despierto y me dispongo a beber café, vienen humanoides a decir que lo nuestro nunca fue y que echo de menos, aunque yo sé que es tonto seguir pensando que hay una huella en el mar que muestra el reflejo de un foco extraño, solar, solar. Hay una huella en el mar, el cielo blanco es así. El cielo blanco está muy mal. Que vuelve 57 días al año a hacerme daño. Hay una huella así de así. El cielo blanco está muy mal y veo que adolece nuestro estado. Parece dosificado por un ser altamente malvado. Molt bé, bé, idò, gràcies a tothom per ser aquí. Avui donem el sus en el concurs Pop Rock 2021, el certamen musical que arriba a la seva segona edició després de la recuperació d'aquest concurs per part de l'Ajuntament l'any passat, que per cert va tenir un gran èxit de participació, tot i la situació de pandèmia en la qual ens vàrem trobar des de març de 2020. Agrair per començar la presència de les persones que són aquí, en primer lloc també en els mitjans de comunicació, en Pinxo, que és l'assessor musical del concurs d'enguany, en Tatum, que ens ha fet l'il·lustració que podeu veure aquí per aquesta edició, en Xisco, que ha vengut de part del gremi, que també s'ha implicat molt amb el concurs Pop Rock des del primer moment, en Joan Trias, de part d'IV3 Música, que IV3 també ha col·laborat activament amb aquest concurs i en donar-hi molta visibilitat, i també en Sofia, la guanyadora del concurs Pop Rock de l'any passat, que després en acabar la roda de premsa ens interpretarà dos temes, que són els que la varen dur a guanyar aquesta edició 2020. Dir, com deia, que avui donem el sus en aquest concurs Pop Rock amb l'obertura del termini d'inscripcions, que s'iniciarà dilluns dia 21 de juny i que restarà obert fins dia 31 de juliol, i on s'hi podrà presentar qualsevol grup, independentment del seu estil musical, sempre que els components siguin majors de 18 anys i que almenys un d'ells estigui establert o tingui residència a Illes Balears. Tal com se va fer l'any anterior, el concurs s'estructura en 4 fases diferents, que són aquesta primera fase, que és el termini d'inscripció, una segona fase de preselecció per part dels jurats, les semifinals que se duran al llarg del mes de setembre i la final que serà dia 3 d'octubre. Tot això, per tant, quedarà comprès entre els mesos de juny i octubre, i cal destacar que en aquesta final, dia 3 d'octubre, hi haurà una actuació de la guanyadora del concurs Pop Rock de l'any passat, que és na Sofia,
i a més una actuació d'un grup convidat sorpresa que se desvetllarà prèviament a la celebració d'aquesta final. Dic que, bé, recordar que la finalitat del concurs és prendre pols a l'escena musical de les Illes Balears, descobrint noves propostes i promocionar les noves creacions i inquietuds artístiques, a més de donar a conèixer artistes i grups emergents en nous projectes, plantejaments artístics alternatius i promocionant la música que se fa a la nostra comunitat i fomentant també la creació de nous públics. Destacar també la participació per segona vegada del sector en la confecció de les bases d'enguany i han fet participar promotors musicals, músics, associació professional de músic, grups que hi varen participar l'any passat, perquè al final tot això és un procés viu que ha d'anar millorant any rere any i per nosaltres és molt important sempre aquesta participació del sector en la confecció de bases, programacions, convocatòries, etc. Sense més, donaré la paraula a en Pinxo, com deia l'assessor musical de l'edició d'enguany, que vos explicarà un poc les novetats en quant a les bases i les qüestions més tècniques. Gràcies. ¿Qué tal? Buenos días. Bueno, después de la celebración del año pasado, de la edición del 2020, donde se recuperó el concurso, poco después de su finalización ya nos pusimos a trabajar y hacer un poco de recapitulación de aquellas cosas que funcionaron bien y aquellas que se podían de alguna manera mejorar. Hicimos un poco de resumen de cómo se había desarrollado y compartimos las conclusiones tanto con profesionales del sector como con algunos de los músicos que habían participado en el concurso. Finalmente, con todas estas jornadas de trabajo que tuvimos, hemos redactado las bases para este concurso, para esta edición nueva, que no tiene muchos cambios con respecto al año anterior, porque todo aquello que funciona, ¿para qué cambiarlo? Pero sí que tiene algunos cambios, digamos, importantes con respecto al año anterior. El principal es que ya no hay una clasificación tan clara en tres categorías como el año pasado, en la que los grupos se tenían que inscribir en una de ellas, en una de las tres categorías que había, y eso provocaba mucha confusión, porque había algunas categorías que tenían la clasificación general de urbana, por ejemplo, y sin embargo dentro de ellas había subclasificaciones que poco tenían que ver, como la electrónica, como el minimal, como el ska. Todo eso lo único que provocaba era confusiones, problemas para los jurados, porque las bases también estipulaban que a la final tenía que llegar un representante de cada una de las tres categorías y eso trajo algún que otro problema. Eso este año es de las cosas más relevantes que se cambian. El proceso está totalmente abierto. Todos los grupos que se quieran inscribir, sea de la categoría que sea, lo hacen en general. Y de ahí, como el año pasado, con el trabajo del jurado durante el mes de agosto, se hará una selección de los semifinalistas que actuarán en 3 fines de semana durante el mes de septiembre. En esa fase de semifinales sí que se hará alguna agrupación de 3 slots diferentes, un poco de acuerdo a aquella segregación de los grupos en 3 partes más o menos coherentes en cada uno de esos grupos de cara al público que vaya a asistir, de cara al trabajo del jurado y de cara también a temas técnicos, que sea lo más coherente posible. De esas semifinales pues saldrán los 4 finalistas, 4 o 5 finalistas, que será, como ha dicho Miguel Ángel, el domingo 3 de octubre. Todo esto es diferente al año pasado porque debido a la pandemia se tuvo que concentrar todas las semifinales en un día, en una maratoniana sesión de 12 horas en Esgremi, que gracias a Esgremi se pudo llevar a cabo con éxito. Y luego la final contará, como ha dicho Miguel Ángel, que ya se quería el año pasado y no fue posible, pues con 2 artistas invitados. Uno, Sofía, como ganadora del año pasado, y un segundo grupo sorpresa que se anunciará más adelante. Pocos más cambios, porque la verdad es que
El concurso del año pasado fue bastante bien a nivel de organización. Las cosas que funcionan las queremos repetir, tanto la colaboración de IB3 Música, que fue fundamental en todo el proceso, tanto de comunicación como de transmisión en directo, la ayuda fundamental de Sgremi en la organización en su sala. Todo lo que funciona lo repetiremos y todo aquello que se pueda mejorar lo hemos intentado mejorar, primero en las bases y luego en la puesta en marcha de las semifinales y final. Y bueno, creo que pocos cambios más relevantes. Bueno, sí, los premios principales del concurso son muy parecidos o semejantes al año pasado. Los premios principales son actuación en las fiestas de San Sebastián, actuación remunerada, y la única diferencia este año es que el grupo podrá elegir, en lugar de recibir el caché por esa actuación en efectivo como está estipulado, podrá elegir, en vez de recibirlo en efectivo, recibirlo en especie, ya sea mediante la grabación de un videoclip por el mismo coste, por el mismo importe, o por una grabación en un estudio profesional de algunas canciones. Y otra cosa que mantenemos, que creemos fundamental e importante, son todos los premios o reconocimientos especiales que hacen entidades profesionales que colaboran con el concurso y que hacen que los premios sean más variados y sea más atractivo para los grupos que participan y no se quede todo solo en una clasificación de 3 ganadores, sino que el abanico sea más grande. Con lo cual este año algunos repiten, como el premio del Mallorca Live, el premio de la Fira del Disc, el single de Spora Records, y se incorporan otros nuevos que me parecen interesantes y que completan todo ese abanico de premios, como es 2 de las salas a nivel independiente más importante, el Maraca y el Lisboa, se unen con premios al mejor grupo que elijan cada uno de ellos, con una actuación en su sala, o True Spectacles, que también se une ofreciendo al mejor grupo según esta empresa a actuar en un concierto durante el año que viene. Con lo cual, repito, lo que funciona repetimos y lo que podemos mejorar lo vamos a intentar. Gràcies. En primer lloc, voldria donar les gràcies a qui fa possible que això se pugui fer. Primer, l'Ajuntament, especialment en Miquel Àngel i en Esther. Després també donar les gràcies a en Pinxo per ajudar-nos tant. També en el jurat de l'any passat, especialment també en el Gremi, un complex musical únic i singular i que tenim molta sort de tenir a la nostra ciutat. També a IB3, com amb el seu compromís rotund amb la cultura i en la nostra ciutat. I després també saludar a Sofia, la guanyadora de l'any passat, i també aquí tenim a Mònica Borràs, que va ser la primera presentadora d'aquest recuperat concurs. Jo record que l'any passat, quan vàrem decidir recuperar el concurs, un dels debats que vàrem tenir, un debat estètic, era el tema del nom, no? En plan, si hi ha música urbana, si hi ha altres modalitats, per què s'ha de dir post-rock? Un any després, aquest debat ja ni s'ha tingut perquè l'èxit aclaparador del concurs l'any passat ha fet que ja no tinguem segons quines qüestions. Hi ha una cosa molt important i jo crec que ho hem de posar damunt la taula perquè en la seva primera edició aquest concurs ja s'ha consagrat com un dels concursos més importants arreu de l'estat espanyol. Una xifra que per jo és aclaparadora. L'any passat se van presentar més de 100 grups de música. Llavors, això és sinònim de que hi ha una massa muscular de grups joves i emergents importants que nosaltres, com a Ajuntament i com a Regidoria de Cultura, tenim l'obligació de donar-los oportunitats i l'obligació de donar visibilitat a la música, com un element imprescindible de la cultura de la nostra ciutat.
I crec que això s'ha aconseguit, no? I s'ha aconseguit, i vull posar d'exemple a la guanyadora, que ha tingut una visibilització molt important a nivell d'entrevistes, a nivell de concerts d'arreu de l'Estat, amb un celler independent important donar-li suport com a Humo Internacional, i la veritat és que han aconseguit aquest objectiu. I per això aquest concurs per la nostra ciutat és molt important, perquè és el millor aparador, no? Però sobretot perquè dona oportunitats. I Palma ha de ser una ciutat d'oportunitats en un temps tan complicat que la pandèmia ha afectat de forma rotunda a la cultura, però nosaltres estem aquí per donar visibilització i donar oportunitats. A part de tot això, no només enguany serà notícia per aquest concurs post-rock, sinó també tindrem una notícia important que per primera vegada aquest Ajuntament, aquesta àrea de cultura, tindrà unes sales d'assaig públiques. I jo crec que això també és important per complementar les privades i que sortiran a concurs. A partir d'aquí, donar-nos l'enhorabona perquè jo crec que aquest post-rock s'ha convertit en un concurs de prestigi estatal, un espai d'oportunitat i visibilització per grups joves i emergents, i jo crec que una de les millors notícies que ha tingut aquests darrers anys la nostra ciutat en relació amb el panorama cultural i l'impuls de la música. Moltes gràcies.